El Consell de Ministres de dimarts va donar llum verda al conveni per a la futura construcció de la Ronda Nord de Sabadell i Terrassa. Amb aquest text, el Govern Central encarrega a la Generalitat la redacció dels estudis i projectes i l'execució de la B40 entre Terrassa i Sabadell i Castellar del Vallès. Un tram que donarà continuïtat al quart cinturó i que enllaçarà els barris del nord de Terrassa des de la B-122 fins a la B-124, amb els barris nord de Sabadell. Els treballs arrencaran amb la redacció d'un nou estudi informatiu per part de la Generalitat. El cost previst per a aquestes actuacions és de 200 milions d'euros, finançats per l'Estat espanyol amb un termini previst de 10 anys. El traçat serà de titularitat estatal, tot i que està previst que les dues administracions estudiïn en un futur el traspàs a la Generalitat. Al febrer, durant la inauguració del tercer tram del quart cinturó entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls, el ministre de Transports, Òscar Puente, va anunciar que Estat i Generalitat havien redactat el conveni per perllongar la B40 amb la Ronda Nord entre Terrassa i Sabadell, el que el Consell de Ministres va donar llum verda dimarts. Preguntat pel tram entre Sabadell i Granollers, que podria afectar Santa Eulàlia i el Vallès Oriental, Puente va assegurar que no formava part de l'acord.